Ets un adult i a vegades perds completament el control? O coneixes algú que li passi? És bastant habitual. El que molta gent no sap és que en molts casos es relaciona amb rebequeries mal gestionades a la infància i que encara no s'han resolt. Aquest tema em resulta apassionant. Hi ha pares que desconeixen el significat de les rebequeries dels fills i per això la gestionen malament. Comprendre el significat i els efectes d'una gestió inadequada és molt útil perquè molts adults entenguin el que els hi està passant. En aquest episodi aprendrem a diferenciar els diferents tipus de rebequeries, com gestionar-los a la infància i veurem també la relació entre les rebequeries mal gestionades i com els adults solucionen determinats conflictes. Benvingut a Pulsacions de Psicologia. Soc Jordi Planàs, estudiant de Psicologia, i m'encantarà aportar-te valor en aquest tema. En aquests episodis et parlo de temes essencials per tota persona que estigui en procés de canvi, o per tots aquells que us apassiona la psicologia. Primer de tot, diferenciem entre la rebequeria i l'enrabiada, ja que, tot i que són termes que sovint s'utilitzen com a sinònims, en realitat responen a causes diferents i requereixen una gestió molt diferent. Les enrabiades es correspondrien al que podríem anomenar les rebequeries involuntàries. En l'enrabiada, la nena o el nen es descontrola emocionalment i ho fa perquè sent un malestar generat per alguna sensació. Encara que les enrabiades són profundament incòmodes, és bo que siguem conscients que el nen, en realitat, no sap molt bé què li està passant. Els bebès encara no diferencien entre moltes de les seves sensacions. Primer, perquè encara estan desenvolupant els seus lòbuls frontals, i a mesura que els van desenvolupant, també necessitaran un procés d'autoconeixement per anar identificant i diferenciant cadascuna de les sensacions que experimenten i com gestionar-les. El nen expressa el malestar a través de l'enrabiada. Per què? Perquè és l'únic recurs que té. I ho farà així fins que no aconsegueixi identificar, regular i verbalitzar les seves emocions de manera més madura. Per totes aquestes raons, les enrabiades són comuns en les primeres etapes del desenvolupament. Llavors, tenim les rebequeries pròpiament dites, que sí que són voluntàries. Les rebequeries tenen el propòsit d'expressar la seva voluntat i gestionar la necessitat de que els hi facin cas. Quan el nen expressa la seva voluntat i troba oposició en les persones de l'entorn, utilitza el recurs de la força, perquè és dels pocs recursos dels quals disposa. I serà així fins que no en desenvolupi altres recursos més evolucionats per gestionar els conflictes amb els altres. Fem un petit resum de les diferències entre enrabiada i rebequeria. Veiem que l'enrabiada no s'acaba quan donem al nen el que demana. Per què? Doncs perquè la rebequeria neix del malestar que sent i que encara no sap localitzar. En canvi, a la rebequeria, el nen sí que es tranquil·litza quan aconsegueix allò que demana. I això és així perquè la rebequeria neix de la frustració de no veure satisfet la seva expressió de voluntat. A vegades als pares els genera confusió, perquè l'enrabiada, el nen, quan rep l'atenció dels pares, demana alguna cosa, però en realitat ni sap molt bé què li passa ni com solucionar-ho. Per això a vegades demana coses, però no es queda satisfet, perquè el seu malestar prové de quelcom que ni sap expressar ni tampoc té identificat. A partir d'aquí parlarem exclusivament de la rebequeria voluntària. La rebequeria voluntària està relacionada, tal com dèiem, amb la voluntat. Tenir voluntat pròpia, expressar-la i veure que es converteix en fets, en realitats, és un gran èxit pel creixement personal. Aquí s'inicia un procés que culminarà als 18 anys, quan aconsegueixi ser una persona plenament independent.
El primer pas d'aquest procés és expressar la seva voluntat i ho farà als 2 anys d'edat. A través d'aquesta expressió comença a construir la identitat del jo. Aquesta acció del nen és necessària per guanyar autonomia davant de la mare. Si no escoltem aquesta expressió de voluntat i no l'acompanyem adequadament, no li donem al nen la força necessària per creure en ell mateix. A través de la rebequeria, el nen ens diu que té voluntat pròpia, diferent de la voluntat de la mare, i que la vol fer valer el seu dret a decidir i a que es tinguin en compte les seves decisions. Per això és tan important acompanyar-lo en aquest moment, perquè el nen senti força interna. Les conseqüències de fer-ho correctament repercuteixen directament en la seva voluntat i capacitat de decisió, i també en la seva seguretat, la seva autoestima, i fomentaran les bases per la construcció de la seva autonomia. Per contra, quan el nen veu negada la seva voluntat, s'omple de frustració. Aquesta frustració es guarda en forma de dolor, en una memòria que lliga l'atenció del moment i l'interpretació que fa sobre si mateix, l'expressió de voluntat i les expectatives sobre el que pot esperar dels altres i de la relació amb l'entorn. És més important del que sembla, perquè invalidar el nen pot generar un sentiment de no tinc dret a expressar el que vull, o les meves decisions no són vàlides, o no serveixo per decidir. El no sentir escoltats els seus sentiments pot generar un profund sentit d'incomprensió i d'invalidesa envers l'entorn. Clar que això es pot corregir. El problema és quan les reaccions d'oposició dels pares es mantenen continuadament en múltiples ocasions i es consolida aquest aprenentatge negatiu. En funció de quina edat es corregeixi aquest aprenentatge, tindrem diferents tipus de rebequeries. Per l'adult que presencia la rebequeria del nen, poden ser desesperants i incòmodes. Si en recordeu alguna, el nen s'expressa amb tota la seva força i amb tot el seu cos. Per a ell, no hi ha cap altra modalitat, perquè encara funciona amb la part del cervell més elemental, el sistema reptilià. La rebequeria ben gestionada dura dels 2 als 3 anys. Si durant aquest temps no aprenen a gestionar-les correctament, continuaran tenint reaccions primitives fins que ho solucionen. Per això, quan veiem adults de 50 anys tenint una reacció infantil i desproporcionada, tipus rebequeria, probablement sigui perquè en aquesta situació encara ho gestiona amb el cervell més bàsic, que és el sistema amigdalià reptilià. Aquest moment de profunda frustració es guarda a la nostra memòria com una alarma. Aquesta alarma serveix per avisar-nos que ens pot tornar a passar el mateix, negar-nos el nostre desig, el que ens impedeixin la nostra voluntat. I ho guardem associat a un profund dolor i tristesa, encara que no ho recordem de forma conscient. Aquests moments els seguirem gestionant amb les mateixes eines que quan els vàrem viure durant la infantesa. El sistema amigdalià reptilià produeix un segrest de les emocions. L'amígdala bloqueja la part racional, emet senyals de segregar hormones per l'atac, s'accelera el cor i la persona se sent envaïda per l'enoig. Per aquesta raó és tan difícil de gestionar. Això és molt frustrant, perquè la persona adulta que està reproduint una rebequeria en primera persona pateix molt, no entén d'on ve i no sap com solucionar-ho. De fet, fruit d'aquest segrest de l'amígdala, la capacitat de control és molt reduïda. Ara t'explicaré els 3 tipus de rebequeries i com gestionar-los perquè vegis els canvis neurològics que es produeixen quan es gestionen correctament. El primer tipus dura fins als 3 anys. Durant aquesta etapa, la rebequeria significa aquesta expressió de voluntat de la que hem estat parlant.
què és el que no hem de fer quan el nen té una rebequeria? Primer de tot, no l'hem d'abandonar. Si abandonem el nen i marxem de l'habitació, aquest possiblement se sentirà abandonat i desprotegit. A la infància es generen els fonaments per a una persona segura i madura emocionalment. Amb l'abandó, el nen sent vulnerats als seus fonaments emocionals. L'efecte és de profunda tristesa i desesperació. Amb l'abandó, el nen sent vulnerats als seus fonaments emocionals, ja que no només no se sent escoltat, sinó que a més veu com els altres primer li porten la contrària i després el deixen desprotegit. El nen i l'adult posteriorment, en connectar amb aquestes situacions, faran aflorar tant sentiments de tristesa com d'enuig. Un altre error és agredir el nen, ja sigui donant-li una bufetada, pujant el to de veu o amenaçant-lo. Si l'agredim, el nen té dos problemes. Primer, la frustració de no veure satisfeta la seva voluntat interna, que queda malmesa, i després l'agressió externa. És una contradicció, perquè el nen està demanant ajuda, ser escoltat, i nosaltres anem i l'ataquem. Hem de ser conscients que el nen encara no pot controlar la rebequeria. Llavors, com ho arreglem? Com gestionem la rebequeria? Et posaré un exemple que m'encanta. Imaginem que el nen vol posar els dits a l'endoll. Com a pares, no ho podem tolerar, és evident. El nen, que veu que no escoltem els seus sentiments i no li deixem realitzar el seu desig, llavors s'omple d'enuig i ho expressa amb una enrabiada. Vol que li respectem el seu desig. Ens ho exigeix. Entenguem com el nen està gestionant aquesta situació. Encara que ara mateix ja comença a comptar amb l'escorça cerebral, encara en desenvolupament, encara no està acostumat a gestionar els conflictes des d'aquesta part del cervell. Aleshores, el seu sistema de gestió es basa en el sistema límbic, on sent l'enuig. I a partir d'aquí activa el sistema reptilià d'atac. El sistema reptilià és el més primitiu i bàsic que tenim. Ara suposem que en comptes d'abandonar-lo i passar d'ell, o mostrar el nostre enuig i enfrontar-nos al nen, optem per abraçar-lo. El resultat és espectacular. Però hem d'explicar molt bé aquesta abraçada, perquè és una abraçada peculiar, tant en la seva forma com en les seves conseqüències neurològiques. Imagina't, per contra, que l'abracem amb tot el nostre amor, expressat amb una reacció corporal, fent-li companyia mentre l'abracem, alhora que deixem que el nen tregui tota la seva ràbia. Pot ser que el nen estigui una bona estona així, potser fins i tot durant mitja hora. I nosaltres no deixem d'abraçar-lo ni un sol instant. Al final arribarà el moment en què el nen se n'adona que el sistema reptilià d'atac o fugida, estàs amb mi o contra mi, no s'aplica en aquest cas. El nen veu que encara que no li deixen fer el que vol, tampoc hem deixat d'estar amb ell. I a més, l'hem estat abraçant tota l'estona, expressant el nostre amor incondicional, sense violència ni queixa. Aleshores, el sistema amigdalià es desactiva i comença a utilitzar l'escorça frontal per analitzar la situació. Al fer-ho, processa la situació de forma diferent. Entén que no és personal, no estem en contra d'ell. El seguim estimant, però que senzillament en aquest punt tenim una discrepància. Aquest canvi és significatiu perquè el nen aprèn que hi ha altres formes de gestió i llavors és quan el nen s'obre a la comunicació i a la negociació. El nen ha fet un gran pas de maduració. Deixa de fer servir el sistema límbic i comença a utilitzar l'escorça frontal per la gestió dels conflictes. L'escorça frontal és el sistema neuronal més avançat de l'encèfal i permet que el nen faci interpretacions complexes del món que l'envolta. Aquest nou anàlisi li permet de gestionar les situacions de forma molt més adaptativa i madura.
És en aquesta etapa dels 2 als 3 anys que els nostres pares ens ensenyen a expressar la ràbia i a gestionar els conflictes. Segons la psicòloga mexicana Laura Rincón Gallardo, hi ha una relació entre com els adults expressem l'enuig i la ràbia i com els nostres pares van reaccionar a les nostres rebequeries. Perquè són justament els pares els que ensenyen als fills la manera com aquests alliberaran i expressaran l'enuig. Si voleu aprofundir més en aquest tema, us recomano que llegiu el llibre L'abraçada que porta l'amor de Laura Rincón Gallardo. És un llibre preciós, ple de saviesa, del qual vaig aprendre aspectes fonamentals de la psicologia. Des dels 3 anys fins als 7 anys tenim la segona tipologia de rebequeries. Per a nens de més de 3 anys, les rebequeries representen una lluita de poder. Entre els 3 i 4 anys, el nen ha crescut i és més autònom, són més conscients de les seves necessitats i desitjos i, per tant, volen fer valer amb més força el seu desig, especialment si l'adult els mostra oposició. Si entre els 2 i els 3 anys no resolen correctament les rebequeries, la relació nen-adult queda alterada, de tal forma que en aquesta segona etapa, dels 3 als 7 anys, les expressions de desig i voluntat es formulen a través de la rebequeria com la conducta habitual del nen. Laura Rincón Gallardo, pels nens de més de 3 anys, ens recomana que ens ajudi un professional, perquè és un indicatiu que hi ha alguna cosa que els pares no estan fent bé, entre ells i també en relació amb el nen. A partir dels 7 anys, tenim el que podríem anomenar el tercer tipus de rebequeries. Ara és més que una lluita de poder, és un dret, perquè a més s'ha convertit en la forma normal de comunicació fills-pares. Ara és amb la rebequeria com el nen demana o exigeix el que ell desitja. En aquest cas es recomana l'ús de teràpia, no només per corregir això, sinó per dotar els pares de les eines emocionals per gestionar les relacions familiars, entre les quals trobem posar límits, l'assertivitat, les necessitats del nen, les diferències del llenguatge entre nens i adults, etc. A mode de conclusió, voldria que féssim un exercici d'empatia. M'agradaria que per un moment et posis a la pell del nen. A vegades els adults tendim a veure els nens com a projectes adults o com a persones incompletes. Però aquesta visió no es correspon amb la visió del nen. Per més que sigui una persona dependent, actua amb total intensitat per desplegar la seva personalitat i no sent que tingui menys drets que una altra persona. El seu marc d'interpretació és que compten amb tu perquè l'escoltis com se sent, el protegeixis, l'estimis, el respectis, li donis sostén material i, a més, l'acompanyis en el seu procés de desenvolupament i creixement. Llavors, fem un exercici d'empatia amb el nen. Posa't a la seva pell i pensa en el següent. Com et sentiries si ara que ets un nen, els teus referents, és a dir, les persones que hi són per protegir-te, estimar-te, donar-te suport i propulsar el teu desenvolupament, de sobte et neguen alguna cosa que desitges intensament. Et priven de quelcom que vols. Com t'agradaria que t'ho diguessin? A crits i sense cap explicació? Amb amenaces? Deixant-te abandonat plorant? Com a nen, comptes amb els adults i els necessites per donar un significat al que està passant. Necessites una resposta sincera. Necessites que et donin explicacions clares des de la tranquil·litat i la maduresa pròpia d'un adult, a través de les que entenguis què s'espera de tu i per què no pots fer el que et doni la gana. Els nens que quan se'ls nega la seva expressió de voluntat una vegada i una altra vegada sense explicacions, amb crits i abandó, aprenen que prendre decisions és una cosa molt dura,
Estableixen estratègies en què calibren la seva força i tracten d'imposar el seu desig amb contundència per fer front a l'oposició que estan acostumats a rebre. O directament es frustren i fugen quan no ho veuen gens clar. Aquests nens banyen amb dolor i tristesa la seva expressió de desig. Tenen por a la posició dels altres i armen cuirasses per imposar el seu criteri i protegir-se. A vegades tenim la impressió de que els nens no entenen les coses. I és veritat que no entenen les coses com un adult, però sí que generen una explicació del que està passant. Ho fan en base al llenguatge emocional. Quan un adult els dona una explicació des de la tranquil·litat i la tendresa, interpreten que allò no ho han de fer en benefici seu. Si per contra senten crits i amenaces, entenen que l'adult s'oposa a ells. En definitiva, en aquestes situacions en què reben la negativa dels altres, mostren tot el seu enuig. Se senten tractats injustament. El mateix els hi passa als adults que encara no han transcendit les rebequeries. Hi ha diverses teràpies que ens poden servir per desprendre la frustració i el dolor acumulat i deixar enrere les rebequeries. Entre aquestes teràpies trobem, per exemple, l'abraçada de contenció, de Laura Rincón Gallardo, o la tècnica MDR de Francine Shapiro, entre d'altres. I fins aquí l'episodi d'avui. Cada 10 dies publicaré un nou episodi. Què opines? Què t'ha mogut aquest episodi de Pulsacions de Psicologia? T'ha fet reflexionar? Hi ha coses que no hagis entès o que creguis que seria interessant aprofundir? T'escolto. Envia'm, sisplau, els teus comentaris. Si t'ha servit o creus que algun amic teu li pot ser útil, sisplau, fes-li arribar. Fent-ho, m'ajudes enormement. Moltíssimes gràcies. Desitjo que hagis gaudit d'aquest podcast, espero que hagis connectat amb aquests conceptes i que aquestes aportacions t'hagin resultat enriquidores. Des d'Indonèsia, t'abraço amb força i ens veiem en el pròxim episodi de Pulsacions de Psicologia.